Un particular ha denunciat l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar per considerar un procediment irregular que l'empresa municipal La Cala Gestió adjudiqués 2 contractes a l'empresa Efial Consultoria quan les dues empreses comparteixen el mateix gerent, Antonio Martos. Els tribunals estan investigant la possible incompatibilitat entre els 2 càrrecs. Des del consistori es nega aquest extrem, ja que es considera que la gerència de l'empresa municipal és externa, pel qual no faria funcions públiques i això no comportaria les suposades irregularitats. El motiu inicial d'aquest particular de la denúncia que fa a l'oficina antifrau és que qüestiona l'existència de la Cala Gestió, volent fer veure que és com una pantalla, com si no fos necessari. La investigació judicial no qüestiona que hi ha una irregularitat pel fet d'haver creat la Cala Gestió, sinó, tal molt bé com ha apuntat, és per la possible incompatibilitat que podia haver incórrer aquesta persona que és gerent, que és apoderat de l'empresa i alhora gerent de la... Sí, clar, això no es té en compte que és una gerència externa. Des de l'Ajuntament, però, s'ha volgut deixar clar que els contractes que la Cala Gestió va adjudicar a Efial Consultoria no eren contractes urbanístics, sinó simplement relacionats amb assessorament econòmic. Que aquesta esmentada empresa consultora, insisteixo, mai ha sigut adjudicària de cap contracte, sinó únicament de contractes d'assessorament i gerència, insistim. L'Ajuntament de l'Ametlla de Mar ha sol·licitat el sobreseguiment i arxiu del procediment.